funciona el servei de préstec? Si estàs vinculat a la UAB, pots treure llibres i un altre tipus de material amb el teu carnet UAB. Pots buscar el material que necessitis al cercador de la UAB. I mirar a quina biblioteca es troba. Pots treure documents de qualsevol biblioteca UAB i retornar-los també a qualsevol biblioteca. Utilitza la màquina d'autoprèstec. Sigues autònom!